Sabem que fer l'exercici físic és molt més eficient fer-ho a primeres hores perquè consolidarà justament per memòria, no? Les assignatures que vinguin després, que no a última hora, que se'n van a casa i llavors no consolidarà res que ens interessi a nosaltres com a mestres. O almenys a les primeres hores, si no és a primera hora, sí. O sabem, per exemple, això, que a l'adolescència el seu cicle de son va retardat. Llavors no els obliguem a entrar més d'hora a l'institut i a sobre els posem les assignatures més complexes a primera hora perquè estan dormits. Llavors és com un contra natura. Perfecte, per tant dona com a més pes a un art com el nostre, que és el d'aprendre i ensenyar, i que en canvi d'altres camps ja tenien, com la medicina o l'enginyeria, ja tenien un substrat més sòlid, més científic, que ens podia dir, i a vegades no tant per corrents psicològiques o pedagògiques, sinó que la neurociència, diguem que ens ve a sentar allò que ja sabíem, però consolida encara amb més força. Sí, sobretot explicar el per què hi ha coses que funcionen o per què hi ha coses que no funcionen, mirant realment què està passant al nostre cervell quan estem aprenent. Per exemple, parlarem de memorització. La memorització és interessant sempre i quan sigui de forma comprensiva. Això mateix. Llavors, hi ha coses que hem vist que no servien i ara entenem també per què no serveixen. Pots ficar algun exemple? Doncs moltes coses. Per exemple, sabem que fer l'exercici físic és molt més eficient fer-ho a primeres hores perquè consolidarà justament per memòria les assignatures que vinguin després, que no a última hora, que se'n van a casa i llavors no consolidarà res que ens interessi a nosaltres com a mestres. És a dir, que l'educació física l'hauríem de fer a primera hora, segons això, no? Sí, o almenys a les primeres hores, si no és a primera hora, sí. O sabem, per exemple, això, que a l'adolescència el seu cicle de son va retardat. Llavors no els obliguem a entrar més d'hora a l'institut i a sobre els posem les assignatures més complexes a primera hora perquè estan dormits. Llavors és com un contra natura. És a dir, que dins del sistema educatiu no hem aplicat allò que sabem avui en dia, perquè sabem que els adolescents la GABA els arriba més tard, la son, els arriba una mica més tard i per tant se'n van més tard a dormir i és fisiològic, és així. I en canvi, com que tenen girades les hores o una miqueta desplaçades les hores de son, a l'institut a les 8 del matí és quan comencem moltes vegades les classes i a vegades les més complexes, i és quan menys atents estan perquè no poden. No poden. O sigui, algun o alguna podrà, però la majoria no poden. Clar. I en aquest sentit, el repàs espatllat també resultaria molt important, parlant del repàs actiu, el repàs espatllat per consolidar els coneixements, però a vegades és dificultós o pot mostrar certa dificultat quan hi ha tot un currículum, que hem d'arribar-hi i que sembla que hagin d'avançar, principalment a la secundària. I en aquest cas, penses que els avenços tecnològics ens poden ajudar d'alguna manera a aprendre de forma més eficient? A veure, la tecnologia, com a definició de tecnologia, és tot allò que ens pugui facilitar la vida als humans, com a definició de tecnologia, encara que sigui una roba. La idea és com utilitzem aquesta tecnologia, és l'ús que fem i no l'abús que fem de la tecnologia. Llavors, tot allò que ens pugui facilitar, doncs el que tu deies, la personalització de l'aprenentatge, dosificadament, en uns temps determinats, amb una intenció determinada, benvingut siga. El problema és quan utilitzem altres tecnologies que ens captiven l'atenció i ens distreuen del focus de l'aprenentatge. Clar, en aquest cas, per exemple, hi hauria les xarxes socials, que sense voler pensem que és gratuït, que és innocent, que estiguem a casa i que potser li deixem una estoneta a la tablet o el mòbil a la criatura i una estoneta i no passa res, però clar, hem de gestionar bé aquell temps d'oci, que sigui un temps de qualitat, que és diferent de quan aquesta tecnologia es pot utilitzar a l'escola, perquè hi ha un mestre o una mestra al davant, té una finalitat molt concreta, és un temps molt definit, és temps per aprendre, no és TikTok, Instagram, YouTube o qualsevol altra xarxa social que
no aporta, sinó que distreu. I des de la neurociència, com es veu els problemes de manca d'atenció que estan tenint avui en dia la canalla? Clar, l'atenció és un bé escàs. Llavors hem de saber treballar molt bé l'atenció a l'aula. Llavors, el plantejament que hem de fer és com treballem aquesta atenció i com dirigim aquesta atenció justament pel focus d'aprenentatge, no? Llavors, qualsevol distractor que puguem tenir a l'aula, ja sigui tecnològic, amb un mal ús, o per una sobreestimulació dels espais, no? Clar, tot això ens va dificultar la nostra tasca com a mestres. Llavors, com a mestres hem de dominar justament l'habilitat de treballar les atencions que tenim amb els nanos. Saber que l'atenció fluctua, tenir-ho en compte, tenir en compte els temps d'atenció sostinguda, i per tant que les nostres activitats no durin més de X minuts en funció de l'edat que tenen. Alguna aproximació, per exemple, imagina que jo soc mestre de primària, quant de temps pot durar l'atenció sostinguda que jo he de tenir en compte per no enfadar-me amb un nen o una nena, per no escoltar-me, perquè és normal que fluctuï i després ja torna a reenganxar, no? Clar, és que això també és perillós. És un mite? No és un mite, però, a veure, si tu estàs fluint, o sigui, si tu estàs fent una cosa que t'apassiona, a que pots estar molt atent, molta estona. La idea, jo crec que més que saber que són 8-10 minuts, no sé, és per què no faig alguna cosa realment que els captivi? Perquè si estan apassionats amb allò que estan fent, és que no seran 10 minuts, seran 3 hores. Hi ha nanos que a vegades ni volen baixar al pati. Llavors com, uau! Sí, aquí ho hem aconseguit, no? Quan la tasca és tan poderosa que no pensen ni en aquest temps d'esbarjo, és que els tens enganxats. Llavors, jo crec que el nostre repte és això, com dissenyar aquestes situacions d'aprenentatge de tal manera que estiguin participant i siguin partíceps del disseny i que estiguin ficats a